És la història d'un vi, el ranci, que sempre ha existit al nostre país. Un fruit de bremes tardorenques. Al primer segle després del Crist ja en parlava en Plin el Vell, el filòsof romà de referència. La família d'Anjou produeix vi ranci a aspirar de l'aglí. Primer és un raïm massa madur. Després, el vi ranci fa la seva fermentació en quasi totalitat. Això és important perquè no hi ha res de sucre. Després, el vi ranci és posat en velles botes. Fem una criança oxidativa. L'oxidació, a través dels xocs tèrmics, el canvi de temperatures, l'estiu i l'hivern, fa un gust particular i especial. Això és important. I tenim encara el vi vells, del meu avi i del meu bisavi. I nosaltres fem, amb el meu germà, fem vi ranci per a la generació després. Denis, seu nascut l'any 1930, 50 anys abans del vostre net, en Benoit, que és aquí. Vos, de vi ranci sec, sempre en heu fet a casa? Sempre, sempre. I em feia sempre perquè m'arrestava un bri d'estoc, de recolta, el posava de recull, seleccionat un poc i deixat aquí. Per jo, el vi ranci era un vi amagat. Per promoure el vi ranci, tenim menester de chefs d'aquí, del Rosselló, i en un segon lloc, amb una cuina massa moderna de fusió, amb la influència asiàtica, amb la influència de la cuina japonesa, el vi ranci té la seva plaça en aquesta cuina. Això és important. El ranci sall de l'armari. Una dotzena de restaurants de prestigi, especialment a Perpinyà, ja el proposen. L'any 2012 va obtenir una indicació geogràfica protegida europea, després d'anys sense reconeixença. De vi ranci n'hi ha poc, molt poc. És un vi amb fortíssima personalitat i que necessita molt de temps. Llavors, què és això? Si no, una definició dels productes de luxe. És una definició de producte de luxe. També dels productes que els col·lectors, els apassionats, els aficionats, tots aquests volen d'aquests tipus de vins. A més de tenir personalitat, en francès diu és un produit de niche. Vol dir un pam molt estret del mercat, amb poc producte i forta capacitat a comunicar sobre la seva personalitat. És un vi potent, un vi amb complexitat, i sobretot el fet que per obtenir això s'ha d'esperar 10, 15, 20 anys. No és un producte industrial. El meu somni és això, és que un dia sigui la senyera dels vins d'aquí de la Catalunya del Nord. Actualment hi ha 1.500 hectolitres de vi ranci al nostre territori. El vi més vell del nostre país pren una revenja sus de la seva història cap a més dignitat i notorietat. Aviat veieu, el vi ranci serà un vi de moda.